Kevin va arribar a la festa amb un nus a l'estómac. Un nus i una ampolla de xarop. S'havia imaginat que el xarop li donaria més empenta i quan va veure que no, es va passar el whisky i es va fumar uns quants cigarrets més. Els altres convidats eren la crem de la crem de l'institut. Hola, ets amic d'en David, oi? Els teus companys són a la sala d'esbarjo. El pare d'en David era una persona molt agradable perquè havia sigut politoxicòman i sabia que fàcil que és caure en la temptació sense voler. Que facis una bona festa. En aquesta casa no s'hi fuma més que viciós. La mare d'en David ja no li va caure tan bé. De fet, li van venir ganes de fer-li una cara nova. Digue-li que el cul li pixes, tio. En Kevin va pensar que, de moment, valia més saludar com les persones perquè no el prenguessin per un pallús. Ell prou que volia fer bona impressió, però el whisky li devia haver fet més efecte que no es pensava perquè quan va voler saludar, va caure rodó a terra de cop. Festa, tothom ballava i feia cara d'estar-s'ho passant la mar. En Kevin també li van venir ganes de ballar, però com que sabia que les coses no li sortien mai com ell es pensava, es va quedar en un racó bevent. Per en Kevin, aquest raonament era perfectament lògic. En Kevin li agradava molt fumar mentre feia altres coses, sobretot beure, i per això se'n va anar al safareig a fer unes quantes pipades. Quan va tornar a la sala d'esbarjo, es va trobar que ja no hi havia música i que tothom seia a terra al voltant d'una ampolla. En Kevin va preguntar com s'hi jugava aquell joc, i totes les noies es van posar a riure. No sabia què els havia fet tanta gràcia, però es va posar a riure perquè no el prenguessin per subnormal. Mira, primer has de fer girar l'ampolla, i quan l'ampolla s'atura, mires cap a qui assenyala i li fas un petó. En Kevin es conformava que quan li toqués a ell, l'ampolla no apuntés cap en Marty Graham, perquè no sabia què deien les regles sobre aquests casos. En Marty, en canvi, hauria estat encantat que l'ampolla apuntés cap a ell, tot i que encara faltaven uns quants anys perquè entengués el per què. Spencer, fes-li un petó amb llengua. No, que vomitaré. En Kevin va considerar que el seu primer petó havia anat força bé. Havia arribat el seu torn de fer girar l'ampolla. Vinga, a partir d'ara els dos que els hi toqui s'hauran d'estar 5 minuts seguits dins de l'armari. En Kevin no li feien gaire gràcia als armaris, perquè quan era petit, el seu pare havia llogat la seva habitació a unes prostitutes i a ell li havia tocat dormir 5 anys en un armari. Però per no quedar malament, va somriure i va fer que sí amb el cap. Prou que se'n recordava del que li havia dit la mare d'en David, però és que estava molt nerviós. No sabia com fer el primer pas. No et passis ni un pèl, entesos, tio? Perquè em posaré a cridar molt fort. En Kevin va decidir fer un baitot. Es van passar el fum i li va fer un petó a la boca a la Justine. Llavors va notar una cosa rara als pantalons i li va agafar por. Com que no sabia què era, va sortir de l'armari a corre-cuita. Ostres, tu! Et fan por les noies, oi? Segur que no havia fet mai cap petó a cap noia. Segur que li agraden els nois. En Kevin és Marieta! En Kevin és Marieta! Es van fer un tip de riure a costa seva. Per acabar-ho de dubar, en David li va dir que només l'havia convidat per riure-se'n. En Kevin no li va fer gens de gràcia que rifessin d'ell davant de la seva nòvia i segurament la futura esposa. Llavors en David li va dir que allí no li volia ni que se'n tornés cap a casa. Que llargues que se li van fer aquelles escales al pobre Kevin. Què s'han pensat, aquests nens de papà, viciats i burros? Fes-ne alguna de grossa, tio! En Kevin va trobar que l'Alan tenia tota la raó. Per això, abans de marxar, va pispar $80 de la calaixera del dormitori dels pares d'en David. Es va endur tota la carn que hi havia al congelador i va calar foc a la cuina. Com que ja havia abocat un bon raig de xarop per la tos al ponx, li va semblar que amb allò n'hi hauria prou. Aquesta carn és collonuda, tu.
Aviam si n'aprens del teu fill. Dropo més que dropo. Tanca la boca, coi de bandarra. Calla tu, carallot, que només saps pixar fora de test. No em toquis els ous, podrida.